Aquests dies s'ha fet viral una notícia amb un titular molt lluent. El PSOE i Esquerra Republicana pacten que tot el cinema es dobli al català per llei. El doblatge es farà en origen, finançat amb un cànon a les televisions públiques i privades i amb la TDT es veuran films plurilingües a totes les cadenes. Aquesta notícia que s'ha fet molt viral a les xarxes aquests dies no és del 2021 sinó del 2005. És a dir, Fa 16 anys Esquerra Republicana ja va acordar i negociar amb el PSOE i va, per tant, aprovar pressupostos una decisió que tenia a veure amb el doblatge en català a les, en el món audiovisual i que després el PSOE i la resta de governs que han vingut va incomplir amb tota la tranquil·litat sense cap mena de problema. És a dir, ja ens han aixecat la camisa una vegada i dues i tres, perquè la realitat, la realitat profunda és que l'estat espanyol es basa en una concepció monolingüe i fa 300 anys que intenta destruir la fortalesa de l'idioma català. I ho ha aconseguit en part, pràcticament ha desaparegut a moltes parts del País Valencià, està en una situació molt precària a les illes i comença a estar en una situació molt delicada a la pròpia Catalunya, en la qual tenim una regressió de l'idioma, en la infància, entre el jovent, en molts i molts aspectes de la vida quotidiana. Parlem en plata, parlem clar. Un català no pot viure com a català, com a catalano parlant, durant 24 hores, un sol dia, a casa seva, a Catalunya. Si vol fer un paper a una notaria, tindrà dificultats. Si va amb un jutjat, encara en tindrà més. No existim en els jutjats. No existim. Parlem-ho clar. Ni en els papers oficials ni en pràcticament res, i a més a més hi ha una permanent recentralització. No s'ha aturat ni una sola vegada la neteja lingüística que l'Estat fa respecte al català. No s'ha aturat ni un sol minut. I tanmateix, mentrestant, nosaltres anem negociant i negociant i negociant les engrunes. Senyors d'Esquerra Republicana, que això ja ens ho coneixem, que ja ens han aixecat la camisa, i ja els hi han aixecat la camisa a vostès, i a tots nosaltres, mamta, vegades, perquè no agafen el tema de fons. Sé que la frase de Valtònyc els va deldre, quan va dir «Me'n vaig anar de Catalunya, que, volia la in... que es lluitava per la independència i ara es lluita per tenir pel·lícules en català a Netflix». Té tota la raó. Ni tan sols amb un tema com aquest tan sensible vostès són capaços de plantejar el en sencer. Ens plantegen les engrunes. El tema, si vostès tenen la paella pel mànec, si el PSOE vol governar, vol governar aquest senyor. I venim d'una ferida i d'una repressió brutal. Ens deu moltes coses al PSOE, perquè ha estat responsable. I, aquest, i vostès estan disposats a que governi, i, i els seus vots són fonamentals. Per què en la matèria lingüística no plantegen el tema de fons, que és que aquest és un estat que menysprea els idiomes? Aquest és un estat monolingüe amb una clara concepció imperial de la llengua. Per què no plantegen que el català hauria de ser normalitzat en la vida quotidiana en tots els aspectes? També els oficials, on també es menys té. Per què no parlem de les televisions públiques i privades, que haurien d'estar obligades a que es pogués sentir el català, perquè les privades també reben diner públic, eh? Però si passa el contrari, si en aquests grans formats de grans concursos només que hi hagi una parella o, un, o algun jugador o concursant que sigui català no parlant, quan parla amb la família està obligat a parlar en castellà, no fos cas que molestés. Molestés sentir un «t'estimo» o «com et va». La desaparició del català a les televisions privades i a les públiques, excepte, excepte TV3 i una miqueta de televisió espanyola, és absoluta. Però no només això, és que l'estat espanyol no creu en, en l'estat plurilingüístic. No hi creu. I vostès què fan? Plantejar unes engronetes. Ja, ja no és que plantegem la independència o el dret al referèndum o la terminació, no, això ho deixem per les taules de diàleg que mai, que mai funcionen, que no serveixen de gran cosa i que només serveixen per una foto i encara mal Però és que si volen parlar del català, perquè el català ven, perquè quan un, un líder eh, català, independentista, sobiranista, defensa l'idioma, és un heroi, perquè ens fa mal la llengua, el català ens dol, sabem que està ferit, Sabem que tenim un estat molt agressiu en matèria lingüística i els salvem com podem. Hem salvat els mots que deia Salvador Espriu moltes vegades. O els hem salvat precàriament. Per tant, vostès, quan utilitzen el tema del català, saben el que juguen. Ah, caram! Mira que patriotes! I què m'estan negociant? Les engrunes? Les engrunes que ja van negociar fa 16 anys i que ningú finalment va complir? Aquestes! I aquesta és la gran fita! Qui aixeca la camisa aquí? A vostès els aixeca el PSOE o a tots vostès ens l'aixequen a tots els altres? Perquè tot plegat això és molt patètic, molt patètic. Deixin de jugar amb les engrunes. Comencin a dir-nos si han renunciat definitivament al passatge.